Aquest matí, al voltant de les 10:30, ens han trucat perquè havien detectat unes esquerdes al soterrani de l'edifici del 155 del carrer Llull. Quan ha arribat la primera dotació hem vist que era un tema important i llavors ens han activat com a cap de guàrdia, que hem vingut de seguida, i hem vist que hi ha un problema greu de la fonamentació de l'edifici que afecta a dos parets principals de l'edifici i amb unes esquerdes importants i amb una baixada d'aquestes parets. Ens han trucat i ens han dit que havíem de desallotjar l'edifici, que havíem d'agafar, bueno, el nostre pis i que havíem d'agafar les pertinences més bàsiques per 2 o 3 dies. En principi tampoc no sabem si seran 2 o 3 dies o s'allargaran, això no ens ho han sabut dir. Estan fent obres aquí per construir diversos hotels i durant la remoció de les terres s'han detectat diverses esquerdes, algunes tan greus com que pel que sembla ser que el número 155 al terra ha caigut 30 centímetres, han desallotjat 3 números, el 153, el 155 i el 157. Això. I ara estan els veïns a explicar-nos la informació i nosaltres ara mateix ens estem coordinant per mirar quina resposta d'emergència donem les pròximes hores. Podem tornar a entrar a casa acompanyats d'algun bomber per si hem d'agafar alguna cosa més, i fins demà a les 2 no sabrem realment més coses sobre les especificacions tècniques que puguin haver en les afectacions dels edificis, no sabrem un res concret. Ja hem concretat que demà a les 9 del matí, per part del districte de l'Ajuntament de Barcelona, vindrà un equip estructuralista, conjuntament amb bombers, i analitzarem una mica què és el que ha patit en aquests moments aquest edifici i una mica quines són les actuacions a seguir en aquests moments a continuació. Ens hem intentat organitzar una mica per saber qui necessita d'algun lloc per dormir o no. En principi ens allotjaran aquí mateix els que no tenim lloc per dormir, i els altres, doncs, la majoria, doncs, estan a casa d'amics o familiars.